Nosaltres som un grup multidisciplinar, el grup de patologia metabòlica òssea de l'IDIVAPS, i participem reumatòlegs, participa un ortopeda, participa un biòleg i, a més, un bioquímic, amb la qual cosa tenim una visió molt àmplia de lo que és la patologia metabòlica òssea. I les nostres línies de treball, en concret, ens hem dedicat durant molts anys a l'osteoporosi associada a les malalties del fetge, particularment a les malalties colestàsiques, però també a la malaltia hepàtica terminal, al posttrasplantament. I què és el que hem demostrat? Doncs hem analitzat factors de risc, diferents tractaments per a aquestes malalties a un nivell clínic i a nivell experimental. Hem demostrat que els productes de la colestasi, com la bilirubina, no els agrada a les cèl·lules òssies i disminueixen la funció de les cèl·lules que formen os i estimulen les que el destrueixen. A més d'aquesta àrea que ha sigut la nostra principal àrea d'interès, estem treballant també amb l'osteoporosi induïda pels glucocorticoides, amb malalties rares com la malaltia d'osteogènesis imperfecta, la malaltia de Camurati-Engelmann's disease, i també hem treballat amb altres àrees potser més clíniques, com osteoporosi de l'home i osteoporosi de la dona. En fi, és a dir, tenim una àmplia gamma d'experiència, de treballs, i no tan sols clínic, sinó també translacional.